A mig termini, l'objectiu del Consell de Mallorca i del Govern Balear és unificar tots els sistemes d'emergències de les Balears, entre ells els cossos de bombers. Fins que no arribi això, però els ajuntaments petits hauran de continuar pagant el que marca l'actual conveni. O això, o rebran la factura del Consell del que ha costat a pagar, per exemple, els incendis. A Mallorca, Consell, Ajuntament de Palma i Govern Balear paguen bombers diferents. Unificar-los significaria reduir costos i millorar-ne l'eficiència. Ara bé, mentre això no arribi, les poblacions de menys de 20.000 habitants hauran de continuar pagant al Consell un 1% del seu pressupost, tal com marca el conveni. L'administració insular adverteix que rompre'l unilateralment, com han anunciat alguns batles, els pot sortir molt car. El Consell podria cobrar el servei donat a dins d'aquest municipi. És a dir, si l'Ajuntament té conveni i paga, aleshores nosaltres hem de fer el servei que siguin, si són 10-10 i si són 100-100. Però des del moment que aquest Ajuntament no tingui el conveni, el Consell podria presentar la factura a aquella persona que, a més, se li ha cremat que seva. Nosaltres no mos feim enrere. Jo crec que és increïble que passin el compte en els veïnats afectats quan moltíssimes de vegades els bombers actuen per un tema d'un accident. El conveni entre el Consell i els ajuntaments en matèria d'emergències és de l'any 1984. L'administració insular obre la porta a renegociar-lo, però diu que no pot renunciar a aquests doblers. El que paguen els ajuntaments petits representa un 15% del cost total del servei. No és el mateix que quan dius estem discutint com fer un projecte nou. I discutim de... No, no, és que el tenim en marxa. És que a final de mes hem de pagar la nòmina. El servei d'emergències del Consell costa 12 milions d'euros cada any. Hi ha municipis que fa una dècada que no paguen. Un exemple és el de Calvià, que deu més de 6 milions d'euros. Llucmajor, Marratxí i Manacor també tenen comptes pendents.